L'explotació molt vella. El nom de casa Mateu, ja quan vaig néixer, ja el padrí i l'altre padrí ja tenien ovelles. I quan jo vaig tornar de la mili, vaig posar dedicar solament a ovelles. I vaig anar multiplicant fins que vaig arribar a 2.800. I ara hem anat reduint, fins que ens hem quedat amb 1.500 i 100 cabres per poder fer la família sense emplear ningú. Quan va acabar d'anar a estudi a l'escola, se'n va anar un any, va marxar a Nova Zelanda a fer experiència. I quan va tornar va dir, bueno, si vols ara portaré jo l'explotació a la meva manera, i el dia normal de la nostra feina i el dia cada dia, festa no n'hi ha. I aquí el problema que si vols fer un dia de festa el tens de fer la nit. Cada ovella té un carinyo diferent. L'ovella, tu els veuràs totes igual, però jo no. Jo si vaig néixer un corder, fins que el vent quasi va ser la mare. Jo sempre els animals per acabar el corder sempre l'he donat cereal, blat. Si he trobat blat, sempre les acabo amb el blat, perquè és el que fa la carn més bona i més gustosa. Sempre havia fet el meu padrí, el meu pare i jo i el meu fill la seguirem fent perquè veiem que el corder xisquet, jo conto que la carn millor que a Europa. És l'ovella que van fer antes, quan feien moltons, era l'ovella que teníem al Pirineu, que jo havia vist a la ratlla de 90.000 ovelles en el Pirineu, que era el cabal de tot el Pirineu. Cada casa hi havia un escabot d'ovelles. I no en tenia 50, en tenia 100. I ara s'ha perdut. Ara han quedat les 4 ramaders i els altres han plegat. I molts pobles no n'ha quedat cap. L'ovella, si volem tindre el Pirineu bonic, la tenim de pollar per conservar, com fan a Suïssa, que conserven tant el territori, doncs aquí al Pallars s'hi tindria de mirar, perquè si mirem la muntanya més maca que tenim és la de Llessui avui, perquè és la que va més ovelles, més vaques i més cavalls. La vall de Capdella, jo havia vist 12.000 ovelles, ara no n'hi ha cap, d'aquí 4 anys farà fàstic. I això és perquè les vaques i els cavalls no arriben als cims de les muntanyes i no pelen prou bé i no creix l'herba com tindria de créixer, pretén-se. Pastors del Pallars, com que no se'n va casar cap, no hi ha hagut descendència, s'han acabat. No s'està perdent, s'ha perdut aquí el Pallars. Queden molt pocs i de joves quasi cap. Això és perquè una persona, per fer de pastor i fer la vida d'agricultor, t'hi de fer com jo. Jo m'agradava, em van dir que em fotria moltes vegades com vaig empezar amb les ovelles de cap i sempre hi vaig guanyar molts calés aquells anys. Tot el que tinc ho he fet amb les ovelles, no he fet res més que fer de pastor. Jo he viscut la vida que m'ha agradat i jo era feliç quan podia fer la cabanyera de Lleida a l'Os de Gil. Ja ho he baixat. Dic, com més grossa portàvem la ramada, més disfrutava. Amb les nostres crestons i esperar. Vaja, ja no ens esperaven.